Benvolguts i benvolgudes internautes i amics del Centre d'Estudis Andorrans que em permeteu participar en les càpsules d'història d'Andorra en temps de confinament i de rebrots continuats de la malaurada i desafortunada pandèmia Covid-19. El meu nom és Xavier Pete i sóc investigador d'un dels personatges que més empremta ha deixat en la història recent d'Andorra i de l'Urgell, Monsenyor Joan Martí Alanis, bisbe arcabisbe ad personam i copríncep d'Andorra del 1971 al 2003. Els faré amb molt de gust unes breus pinzellades del bisbe Joan i els exposaré els aspectes principals del seu pontificat. El bisbe Joan, com era habitual que l'anomenessin la majoria dels capellans de la seva diòcesi, va ser per sobre totes les coses persona entregada a l'Església en tots els seus estadis i aquesta ho representava tot per ell. I sentia una profunda admiració. Patia en veure el descens progressiu que es va produir durant els últims temps del segle XX de vocacions religioses de Catalunya i de l'Estat. Des del seu nomenament, va fomentar la unitat diocesana a través de la creació de la revista Església d'Urgell, el Full Dominical i Ràdio Principat, que ràpidament es van convertir en autèntics òrgans de participació per a manifestar-hi opinió i debat entre els membres de la seva comunitat. Bisbe providencial per al bisbe d'Urgell, però també per a l'Església catalana i espanyola, ja que va tenir diverses responsabilitats en les altes elites del cristianisme peninsular, ocupant importants funcions a la Conferència Episcopal Espanyola. Va arribar al bisbat d'Urgell el 1971 enmig de la celebració de l'Assemblea Conjunta de Preveres i Bisbes, també marcat per fortes tensions i amb temes religiosos i polítics en un debat obert. Les seves tasques més memorables van ser les d'escoltar, meditar, sospesar, consultar, llegir i crear òrgans que el Concili Vaticà II reclamava aleshores, com van ser el Consell Presbiteral, el Pastoral i el d'Economia. Abans de tot plegat, va ser educador i aquest tarannà li va atorgar una sensibilitat especial i unes dots organitzatives molt concretes. Com havia fet en aquelles escoles tarragonines on havia nascut, que ell havia dirigit des dels seus inicis, va mostrar una gran passió en participar en les iniciatives que ell mateix havia impulsat. Va compartir en ells i va mostrar-se proper a tots els fidels que se li apropaven. A banda del seu pontificat, destaca la renovació del bisbat amb un edifici de nova planta més funcional, amb un despatx obert a tothom, així com la restauració de les cases parroquials del bisbat que va dirigir durant poc més de 3 dècades. Destaco també que predicava amb l'exemple de tot allò que difonia i després de fomentar la formació permanent i els estudis universitaris dels joves religiosos d'aquells temps, ell mateix dedicava un temps durant l'any, després del Nadal, per seguir formant-se viatjant a qualsevol punt de la geografia, convidat per altres bisbes i membres de la cúria. Sentia una gran estima pel bisbat i va deixar una empremta que encara perdura. Un exemple és la revista Urgèlia, dedicada a la investigació científica i a difondre el fons dels arxius capitulars i diocesà i altres qüestions de la història del bisbat urgellenc. També va creure oportú canonitzar els màrtirs de la persecució religiosa i va aconseguir beatificar-ne un grup d'ells, entre els quals es trobava mossèn Josep Tàpies. Com a copríncep episcopal d'Andorra, va actuar amb una enorme intel·ligència i va ser un dels partícips en convertir Andorra en un estat modern i democràtic. Va ser el primer en promoure trobades amb el copríncep francès per arribar a una constitució pròpia, que s'esdevindria el 1993, i per sobre de tot va saber trobar les formes d'un gran estadista que va treballar com ningú perquè el Principat sigués reconegut universalment. El recordem com un home amb una pregària de profunditat, assenyat, senzill i auster,
Així és com el retrata una exposició que jo mateix gestiono i comissario, que vol portar arreu de la nostra geografia la memòria d'un dels personatges clau de l'Andorra pre- i post-constitucional, a la vora d'homes com Joan Massa, Onemesi i Marquès, que també han participat d'aquestes càpsules i que un bon home com Antoni Morell, recentment traspassat, va conèixer en profunditat i va deixar-ne constància en un dels seus llibres que aviat podrem trobar de nou a les llibreries. Salut i gràcies!